Jo vaig escollir la Universitat Autònoma per estudiar, en aquest cas, periodisme, perquè estava a prop de casa meva, per proximitat. Aquí a Sant Cugat està uns 20 minuts, llavors és molt còmode. I, a més, no només perquè estava a prop, sinó perquè té bones referències, han sortit bons professionals. A TV3 hi ha molta gent que ha sortit de l'Autònoma, segons tinc entès, per exemple. I llavors, doncs, vaig creure que era adequat. Jo he triat periodisme sobretot perquè ja porto força anys interessat, 3 o 4 anys potser, una mica més, i llavors ja em va sortir aquesta vocació mirant què podia fer, i a més és una manera d'apropar-me als esports. A mi m'ha agradat sempre el periodisme esportiu. A mi m'agradaria treballar a ràdio, però estic obert a televisió, a premsa, el que sigui, no? I també, per exemple, parlava de periodisme esportiu. No només estic centrat en això, sinó també he obert altres possibilitats, una mica el que surti, perquè no s'ha de rebutjar res avui en dia, estan com estan les coses.